Hola, en aquest videotutorial anem a veure com es faria per afegir en una pàgina que està creada amb Google Sites o utilitzant llocs web del Departament d'Ensenyament, com es faria per inserir un bloc de notícies. La utilitat bàsica és que nosaltres tenim un sistema d'edició de notícies on periòdicament hi anirem publicant continguts, però volem o tenim la necessitat de que es mostrin les 2, les 3, les 4 darreres notícies que publiquem i que no es mostren totes les que n'hi ha, doncs perquè són ja massa velles o perquè el disseny de la web que volem fer no ho requereix. Llavors anem a veure com es podria fer per afegir un bloc on s'hi mostren només les darreres novetats. Partirem del supòsit de que ja tenim una pàgina on hi ha les notícies i ja n'hi ha 3 de creades. Llavors, nosaltres volem que d'aquestes notícies n'hi apareguen una selecció en la pàgina d'inici. Anem a veure com s'hauria de fer editant la pàgina d'inici. Quan editem la pàgina d'inici ens apareixerà l'editor típic i haurem d'escollir l'opció Insereix. I dins de Insereix escollirem el gadget d'entrades més recents. Aquí ens apareixerà una finestra emergent on ens preguntarà quines són les entrades que volem mostrar. En aquest cas no podem escollir perquè només com a format d'anuncis només teníem notícies. Si tinguéssim més d'una pàgina amb el format anuncis, aquí hi hauria un desplegable i nosaltres podrem escollir quines entrades mostrem. Després, en la longitud de l'entrada, podem escollir si el fragment que s'ensenya és curt, llarg, etc. El número de notícies a visualitzar i després podem canviar, si volem, el títol i posar-hi una vora al seu voltant. En aquest cas, escollirem entrada completa i posarem 5, que se mostren les 5 darreres. Una vegada li hem dit accepta, ens apareix el widget on podem posar-hi l'alineació dreta-esquerra centrat, el podem eliminar. Això de les dues icones aquestes d'aquí són per a posar-lo entre el text o a soles i aquest d'aquí ens porta a la pantalla anterior que hem vist on es configura com es comporta el widget o el gadget. Una vegada desem la pàgina, veurem que el sistema ja ens posa una caixa amb les 3 notícies i que en tot cas si en volem veure més hi podem accedir. Nosaltres havíem posat 5, però donat que només n'hi ha 3 de publicades, només en pot mostrar 3. Anem a veure el seu comportament si n'afegim una més. Caldria anar a la pàgina notícies i fer una nova publicació per afegir la 4a notícia. Escrivim el títol de la notícia, el seu contingut i desem. Ara anem novament a la pàgina d'inici i retoquem el gadget perquè, si recordem, abans l'hem programat amb 5 entrades, tot i que només teníem 3 notícies, ara el que volem és que només ens mostri 3 entrades. I una vegada ho desem, veurem que a la pàgina d'inici ens mostra el gadget, 3 entrades, i de forma automàtica ens mostra les 3 darreres entrades. La notícia 1 ja no surt, només surt la 4, que és l'última que hem escrit, la 3 i la 2, que són les anteriors. D'aquesta manera podem anar publicant notícies i aquest gadget ens filtrarà sempre les 3, 4, 5, el nombre que nosaltres vulguem de les darreres que hem escrit.
Quedaria per retocar la barra lateral si no volem que ens aparegui aquesta secció. Això ho veurem en vídeos posteriors. I de moment això és tot. Espero que us hagi resultat d'interès. Ens retrobem aviat.